Hola a tots i a totes, torno a estar aquí i avui us porto el vídeo de la copa menstrual i la meva experiència amb ella després d'un any. Espero que us agradi moltíssim aquest vídeo, que us compreu la copa menstrual després de les meves explicacions. I res, ens veiem molt aviat i que comenci el vídeo. Primer de tot, dir-vos que jo em vaig comprar la copa menstrual de la marca Ena. I la veritat és que, estic molt contenta. Després us explicaré la meva experiència amb ella, us ensenyaré una mica què hi ha en aquesta caixa i després ja començaré el vídeo. Doncs primer de tot, el que trobem a la caixa són les instruccions, que no em posaré a explicar-les. Llavors també trobem l'aplicador, que després explicaré una mica com funciona. I finalment trobem aquesta caixeta, capseta, el que li vulguis dir. I a dins jo li he posat la copa, però tot això va separat en plastiquets, que no és molt eco-friendly tampoc. Et venen dues copes menstruals. Doncs aquesta és la copa menstrual, la famosa copa menstrual, perquè és que m'he fet un fart de parlar de la copa menstrual per Instagram. Ara contestaré algunes preguntes freqüents i comencem. I us preguntareu, per què triar la copa menstrual? Doncs el primer motiu, per salut. La copa menstrual està feta de silicona mèdica i no retén els gèrmens que puguem tindre allà baix i prevenen molts problemes que puguem tindre, com el xoc tòxic provocat per als tampons. Els tampons i les compreses, com molts podeu saber, estan fetes amb productes químics que són molt perjudicials per la nostra zona íntima, que és molt sensible. Jo em vaig voler canviar a la copa menstrual perquè amb els tampons se'm creava un xoc tòxic, que és una reacció del cos que et deixa marejat, amb ganes de vomitar, quasi amb febre, i la veritat és que cada cop que em posava un tampó era un drama. Amb les compreses estava molt incòmoda. Quan vaig saber que hi havia una altra opció i que era molt més saludable i que no em podia provocar tot això, doncs vaig tindre molt clar i crec que per salut ja és un molt bon motiu per canviar-te la copa menstrual. El segon motiu, tema econòmic. Totes sabem que cada mes o cada 2-3 mesos hem d'anar comprant compreses, tampons, salvaslips i tot això té un cost bastant alt. La copa menstrual la compres una vegada cada 10 anys, dura moltíssim, no es fa malbé. Cada 10 anys sí que es fa malbé, suposo. De comprar-ho cada 2 mesos a comprar una cada 10 anys, i crec que també és un molt bon motiu perquè si et pots estalviar uns diners, què millor. El tercer motiu seria que és ecològic, és un producte reutilitzable que tu poses, ho rentes, tu tornes a posar, ho rentes, es produeixen zero residus i crec que això és un motiu molt important per com està el món actualment. El quart motiu és el tema de la durada. Ja he dit que dura 10 anys. També pots estar amb ella fins a 12 hores, o sigui, 12 hores sense preocupar-te per la copa. Haig de dir, si tens molta regla en el primer dia o el segon, doncs 12 hores, com que no, però ja els dies finals, que no tens tanta regla, és perfecte, perquè és que estàs moltes hores sense preocupar-te per la regla, i la veritat és que això provoca una felicitat enorme i, almenys a mi m'encanta perquè és que m'oblido. I aquests són els motius pels quals crec que és important canviar-se la copa menstrual. Com me la poso? Hi ha 3 formes, les 3 més famoses són aquestes. Hi ha la doblegada en B baixa, la doblegada en C i la doblegada en S. Posaré alguna foto perquè es vegi més clar. La doblegada en B baixa és aquesta. Apretes per aquí i ho poso així. Veus? Queda com la punta per dins. Llavors agafes i ho agafes així. Jo és la que utilitzo, crec que és la més fàcil de posar. Aquesta és la que s'utilitza a l'aplicador. Tema aplicador. Jo no utilitzo l'aplicador, no em va bé, no sé com utilitzar-ho, perdó per la paraula. No està molt bé, però crec que és tipus així, i llavors com podeu veure, no utilitzo l'aplicador. Crec que es pot comprar sense aplicador, jo ho recomano. Llavors hi ha la doblegada en C, que seria així.
Sincerament, a mi aquesta no m'ha anat mai bé, no m'acaba d'agradar. Finalment hi ha un altre doblegat que es diu doblegat en S. No l'he utilitzat mai, així que sincerament no sé si va bé o no. Com em trec la copa menstrual? Això fem veure com si estigués dins de... ja sabeu on. Mai hem de tirar pel fil. Això és una guia per saber on està. El que hem de fer és, primer, saber on està aquesta part més dura, apretar, que a veure, tampoc és això com si s'hagués quedat aquí trabat, i ja sortirà. Tan fàcil com això. Hi ha molts cops que el que passa és que s'ha anat una mica la copa cap a dalt, no ho trobes, o sigui, no arribes a agafar-la. Què fer? Doncs apretar, buscar, i llavors apretar, i es treu. Realment és pràctica, pràctica, pràctica i pràctica, així que no worries. Com la rento, com l'esterilitzo, què faig amb ella? Tu quan la compres, en teoria ja està com esterilitzada, però jo personalment el que vaig fer és esterilitzar-la, rentar-la, bàsicament. Treure-li tots els gèrmens i treure-li tot. Esterilitzar-la cada mes, abans de tindre la regla. Hi ha dues maneres. La primera, que és la com més fàcil, és posar-la al microones a 700 watts, posar-la 3 minuts. Primer col·loco la copa, col·loco l'aigua, això ho tanques així, que hi hagi un espai, llavors ho poses 3 minuts al microones, t'esperes una estona perquè això estarà bullint, literalment, ho agafes, ho aboques, intentant no cremar-te, jo sempre ho faig amb un drap o el que tingui, obrir la tapa, esperar que s'assequi i després començar a utilitzar-la. També hi ha una altra forma, jo no la utilitzo, la vaig utilitzar un cop, però és que fa mandra, la veritat, i és bullir-la tal qual. Poses aigua, ho poses a bullir, la col·loques i que l'aigua estigui bullint, tires l'aigua i esperes que s'assequi i ja està. Ara queda clar, esterilitzar-la, o sigui, tot això de posar l'aigua bullint, bla bla bla, cada mes. Cada mes ha d'estar neta. Tu la utilitzes i quan se t'acaba la regla, l'esterilitzes. Quan tinguis la següent regla, ja estarà esterilitzada. Però el tema de rentar-la, com la rento? Tu la tens dins teu, com la buido, millor dit. Fas així? Així tan sec, no? Fem veure que això és la sang. Doncs el que fem és tirar-ho al vàter. Es tira al vàter, al vàter, o si tens un bidet al costat, un bidet. Què passa si no tens un bidet? Què passa si estàs fora de casa? Locura. Tires la cosa aquesta, no? La sang, la menstruació. La rento, així. Passo per fora. També es pot fer amb tovalloletes, però això no és eco-friendly, que no és molt net, perquè no has passat una aigua. Doncs no, també pots fer, si tens més temps, no hi ha ningú esperant, agafes una aigua de la teva motxilla, pim-pam, una secadeta i ale. Això jo crec que no hi ha problema. Que sí que fa cosa quan has d'anar a un lloc on no hi ha bidet, on no hi estàs còmode. Pues sí, todo por el planeta. Tema talles és molt important. Quina talla tinc? Com la sé? Com sé la meva talla? Com calcules tu una talla allà baix, no? En tema d'N hi ha 3 talles. La S, la SM i la M. Si tens menys de 18 anys i no has tingut cap part vaginal, hauries de tindre la S. Si tens menys de 18 anys i has tingut un part vaginal, la SM. Posaré aquí un requadre que ho explica molt millor. I això també us ho podeu buscar vosaltres. Jo, com tenia 19 anys i no he tingut cap part vaginal, em van dir, posa't la S perquè si et poses una més gran o et pot molestar o jo què sé. Això sí, si et poses una més petita, doncs malament perquè pots tindre fugues. Jo crec que la meva talla és ideal, m'ho va recomanar la farmacèutica. Això és un tema bastant complicat perquè cada marca és un món. Un altre tema és si fas esport, perquè si fas esport influeix en la musculatura pèlvica. Per no entrar en més detall, busqueu vosaltres, aneu a una farmàcia i espero que us puguin ajudar perquè és molt personal.
Doncs la meva experiència amb la copa menstrual va ser una mica al principi caòtica, perquè, clar, jo me la vaig comprar i pensava que seria com molt fàcil, perquè havia vist vídeos, havia vist de tot, i me la poso, i era com que no notava res. Era com molt raro, perquè jo quan em posava un tampó pues no ho notava i em molestava. Me la poso, no noto res. Començo a fer coses i dic a veure si tinc fugues. Miro, res. I dic que raro, no? Que no noti res, o sigui, no entiendo. Bueno, al principi va ser una mica drama perquè no sabia com introduir-ho. Vaig estar com potser un dia ratllada perquè no sabia com posar-me-la. Quan me la vaig poder posar, jo estava flipant, no notava res. La primera impressió va ser molt bona. Llavors, què va passar? Al cap d'uns mesos vaig començar a tenir com fugues. Me la posava i crec que me la posava malament o alguna cosa, perquè era com que me la posava i perdia sang i em vaig ratllar molt. Vaig dir, que raro, no m'ha passat, i ara sí. El que vaig fer és, a part de buscar molt per internet i mirar les instruccions a veure si ho havia fet bé, anar-la col·locant. El que també em va passar és una cosa raríssima, que és com que me la posava, notava la sensació de que estava perdent sang, i no perdia sang. I anava al lavabo i no, és que tot estava correcte i em vaig ratllar moltíssim. Sincerament crec que és el millor invent de la història, perquè és que tu t'ho poses, potser estàs 5, 6, 7 hores sense preocupar-te, després vas al lavabo, ho tires, te la tornes a col·locar i 6 hores més. Pues super, no em vull enrotllar més, però jo tinc una experiència de... Si li hagués de posar una nota, crec que seria un 9,5, quasi 10. Estic enamorada de la copa, crec que tothom l'hauria d'utilitzar. Una cosa molt important, no tingueu les ungles llargues. És clar, per agafar-ho, la ungla toca amb una paret vaginal i fa mal. O fas així, sense voler, allà, saps? Les ungles curtes, perquè si no, adeu, amiga, adeu. Si fa mal, a veure, mal no fa. Molesta una mica la introducció, però de mal no fa. Si et fa mal és que t'ho has col·locat malament. Us juro que és la millor opció, és brutal. Guapos, els que vau crear la copa. Jo crec que és una bona inversió, que no és gastar els diners en una cosa inútil, que espero que us la compreu, que us hagi agradat molt el vídeo, que us hagi servit d'alguna cosa. Espero ser més regular i ja sabeu. Si us ha agradat, doneu-li un bon like i ens veiem molt aviat amb més vídeos.